Ai, sí, vale. Bueno, Cantar amb Veus com si ha sigut l'experiència més xula, i això sí que ho dic en sèrio, perquè aconsegueix un so màgic que no l'havia sentit. He escoltat moltes corals, però quan ho sents des de dins és impactant, perquè noto totes les veus, una per una, i a la vegada una sola veu que fa que sigui Veus com si, i això és molt xulo. M'he sentat aquí a l'arbre perquè m'ho ha dit la Maria, que jo crec que ha sigut amb tota la maldat del món. I res, i que m'he clavat les punxes al cul. I m'he hagut de despilotar aquí al mig i treure'm les punxetes que tenia aquí clavades. Bueno, veus com si en general, de tant en tant, a mi, sovint. Soy així, perquè sóc així. Jo crec que tot tipus de públic. Jo crec que als nens els agradem molt, perquè són molt simpàtics. I crec que també agradem a un públic així jove que li vol el rotllo de la música catalana, perquè no sé, són com molt així campatxanos i no sé. I suposo que pels iaios també, perquè els trobem molts contents, els troben molt contents. Doncs jo vaig començar a cantar amb el cor fa uns 4 anys i llavors el Supercor va decidir que es presentaven al programa de Veus com si, de Oh Happy Day, amb el nom de Veus com si. Vaig dubtar perquè no sabia si podria arribar al seu nivell, perquè realment són molt bons, bueno, som molt bons. I m'ho vaig pensar, però vaig pensar que era una oportunitat que no podia deixar escapar. Crec que segueixen sent la mateixa gent, el que passa que han passat moments de tot que, bueno, tot són experiències a la vida i crec que tot ens canvia d'una manera o d'altra. La meva cançó preferida? Sí. But I'm a creep, I'm a widow. Per mi són uns amics, per mi són família. És com si som uns dramàtics. Bàsicament ens ho prenem tot superràpid, som superpassionals, llavors el dia que estem alegres, estem superalegres. Aquí és tot fantàstic, és tot lluminós, és tot alegria. Ara, a la que hi ha algun problema, hi ha alguna cosa, ja és un drama, ja, bueno, fatal, la vida és molt dura, el sol se'n va. I bueno, és molt guai, perquè quan ho vivim tot molt, però hi ha vegades que és com, hosti tu, moltes emocions. Son auténticas, tal cual, o sea, sense filtres. Lo que viene, va, i així. El Mateu és una muntanya russa. És una muntanya russa, tant pot estar molt bé com pot estar fatal, com pot estar plorant, però no sé, el Mateu. A veure, és molt guai com a director, penso que és un geni que fa coses brutals, però és un Veus com si. I què implica ser un Veus com si? Doncs ser una persona dispersa, ser una persona... és que té un caràcter molt especial com tothom, o sigui, té un caràcter molt seu. Són uns arranjaments que li surten de l'ànima, ja no a nivell musical, que és un geni, ja s'ho sabem tots, però a nivell emocional, llavors és un tipus de so que tenim molta sort. O sigui, el Mateu és moltes coses alhora. És com l'essència de Veus com si, ell com sempre, com si. Solo perfecte pel Mateu. Amb Alissada. Sí, penso que sí. El que penso és que realment em faria molta il·lusió que passessin molts anys i que jo pogués seguir encara en el grup i que realment, doncs, si tingués fills, doncs també, que cantessin en el grup i que durés per sempre. Jo crec que farà que la gent ens vegi realment com som, que ara durant el programa doncs, si fèiem una mica el que ens deien i ara per fi serem lliures, podrem fer les còrios que vulguem, podrem fer les cançons que vulguem i mostrar la nostra essència de veritat, allò que deien que no tenien el nostre segell, jo crec que ara sí que el podrem tenir perquè som lliures per tenir. Doncs jo sempre he pensat que Veus com si té un punt molt màgic, molt misteriós, molt idíl·lic, no? I amb la Maria vam estar parlant una mica de què podíem fer, no? I, ostres, jo penso que vam trobar una de les coses més màgiques que hi ha al món, que és, no sé, la llum, no? Poder jugar en diferents estils de llum, perquè pots crear moltes atmosferes, no? I penso que Veus com si una cosa xula té és això, no?
que pot crear atmosferes només amb la veu. I això és una mica el que jo, quan he estat fent els arranjaments, sempre he estat pensant, no? Fer coses que amb la veu puguis crear atmosferes, no? D'una manera o una altra. Serà molt potent, sorprendrà. Hi haurà molta màgia, que és una mica l'essència de Veus com sí, però a lo gran, no sé, sorprendrà moltíssim. Crec que la gent, crec que o Happy Day no hem tret aquesta cara nostra, hem deixat veure que és un grup que sorprenem, que tenim essència, que tenim màgia, però no saben de quina manera, com que la posada en escena sempre ha sigut pautada i detallada, que te la donaven ells, ara una mica que ens han deixat anar, jo crec que sorprendrem. Doncs perquè crearem una màgia molt especial i perquè hi haurà cançons molt diferents, de registres molt diferents y todas tractadas de un tema y amb una estética muy diferente. Yo creo que es como un salto cualitativo y un salto que necesitamos porque vamos a poder volver a unir el teatro, la interpretación que era nuestro fuerte, con esta nueva forma de cantar, de aprendernos las canciones y de hacer canciones que hemos aprendido en el programa. És que el públic pugui entendre una mica la manera de fer art que té aquesta gent, no? Aquest grup vocal. Per què són diferents? Perquè jo compraria una entrada per anar-los a veure, no? I conèixer-los una mica, no? Per també entendre una mica més el seu art, jo penso. Canción del verano. És que no em sé la lletra, però Aquera ve la gozadera, Aquera ve la confirmó. Jo penso que aquest és el nostre èxit total. Y se formó la gozadera, ay a mí me lo confirmó. Y el arroz con habichuelas, Puerto Rico me lo regaló. Los ojos. La sobra. Miami me lo confirmó, Puerto Rico me lo regaló. Yo hago el tun, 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 tun. Miami me lo... Yo hago de bajos. Y se formó la gozadera, Miami me lo confirmó. La mayonesa. Mayonesa. Ella me bate com tienda mayonesa. Que farien els baixos? Bum, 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 bum. Nosaltres faríem la mayonesa. Mayonesa. Pues les sopranos farien com un... Mayonesa, nesa, nesa. Algo així. Mayonesa, mayonesa. Porque son un molt diferent y hay que mezclar los ingredientes. Sí, señor.